Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per la vostra assistència. La taula rodona avui, que organitza l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, és al voltant de les fórmules per atraure públic al teatre. És realment una qüestió important en la situació que estem sempre, però especialment ara. S'inscriu aquesta taula en una sèrie de taules rodones i una sèrie d'activitats que el sindicat hem pensat que calia que es fessin des de la nostra associació perquè l'associació la plantegem i la pensem i la vivim com un ser viu que intenta proposar espais també de diàleg, espais de controvèrsia, espais de crítica, espais de posicionament al final social i cultural que també corresponen, com pensem, a dins d'una de les finalitats i objectius que ha de tenir la nostra associació i el nostre sindicat. Per tant, gràcies a tots per ajudar-nos a fer realitat aquest objectiu i espero que la taula d'avui pugui donar-nos una mica de llum, si és possible, i siguem capaços de trobar fórmules estimulants i fantàstiques perquè la gent vingui al teatre. Si és així, a la pròxima la farem a Lourdes, de taula rodona. De tota manera, també volia agrair la presència de cada un dels ponents. Moltes gràcies, que us presentarà la moderadora, la Carme Tierz, a qui dono les gràcies, i que ella serà la que farà de mestra de cerimònies i us presentarà cada un d'ells. Gràcies per la vostra assistència també i endavant. Moltes gràcies. Doncs res, anem a veure si efectivament fem un peregrinatge l'any que ve cap a Lourdes per resoldre en aquesta taula i parlant amb les diferents persones que la integren de fórmules per intentar una mica canviar les xifres i aquest 30% d'espectadors que ha perdut el teatre d'ençà que s'han posat que es va començar a aplicar el nou IVA, d'alguna manera se li dona la volta. Veureu que en aquesta taula hi ha persones relacionades amb la gestió teatral, hi ha una companyia que s'ha sumat a una d'aquestes tàctiques per intentar atreure més públic al teatre, hi ha una representant de canals per aconseguir atreure públic i un representant de la Generalitat. Aniré un per un us els aniré presentant un per un i els aniré formulant una petita pregunta més que res perquè sigui introductòria. Demanaré als ponents que no s'extenguin massa amb aquesta resposta perquè després sí que obrirem la taula i començarem a parlar tots entre nosaltres i a veure això si van sortint algunes solucions. Començarem pel Quim Mercè, director del Teatre de Bescanó. Com molts de vosaltres ja sabeu, el Teatre de Bescanó va ser pioner amb una solució així molt pintoresca que va donar un resultat molt òptim, que va ser en lloc, per l'estrena d'un espectacle que era Suïcides, de la companyia La Poca Cosa Teatre, en lloc de vendre entrades que estaven subjectes a aquest 21% d'IVA, van vendre pastanagues que estan subjectes només a un 4% de l'IVA i en companyia de cada pastanaga regalaven una entrada de teatre. Quim, va ser bo, el resultat va ser bo? Sí, el resultat va ser bo perquè vam... Sí? Ara? El resultat va ser bo perquè vam poder posar el cartell de pastanagues exhaurides que costa molt vendre a les entrades. No s'ha aconseguit res, es va parlar molt, però nosaltres sempre diguem que tot i el rebombori que va haver-hi mediàtic, tot i que era una cosa de lluita, tot el que representava, tot i això va costar vendre totes, en aquest cas, les pastanagues. Vull dir que no costa molt sempre vendre tot el que és les entrades. Molt bé. Al seu costat hi ha la Judit Segura, que és Global Product Manager d'Atrápalo. Atrápalo porta 13 anys oferint descomptes als consumidors de cultura, un servei que ara mateix s'usa més que mai i que darrerament, com ella ens explicarà més endavant, han entrat altres canals en competència que s'han obert a altres sectors que no són estrictament culturals. Però vaja, des del teu punt de vista, d'ençà que ha començat aquesta nova etapa del 21%, etc., heu detectat que hi ha més gent que consumeixi a través d'Atrápalo?
O sigui, nosaltres el que hem detectat, el que vam detectar el juliol sobretot va ser un estat de pànic total al sector i això va frenar una mica el que és la càrrega anticipada dels espectacles al nostre site, en aquest cas. Llavors, com que nosaltres ens basem en un model de negoci que és mixta entre el preu normal d'entrada i el preu de descompte, això va provocar que juliol, agost i setembre hi hagués una baixada molt, molt notòria, per primera vegada en tota la nostra trajectòria, però a l'octubre, quan ja el teatre va poder posar les seves polítiques de preu una mica més al dia amb la nova pujada d'IVA, vam notar l'increment de consum. Nosaltres aquest any hem tancat amb números superiors que l'any passat, però els números venen molt recolzats per la venda a preu normal, no per la venda a preu descompte. Molt bé. Doncs després ens explicaràs aquests canals i quins són els canals més indicats per la gestió de les entrades. Per l'estratègia de cadascú. Exacte. A l'extrem de la meva dreta hi ha l'Arnau Marín, que és un actor de la companyia Teatre de l'Anjòlit. Teatre de l'Anjòlit és una companyia que acostuma a representar obres que ja de per si són molt combatives. No és un teatre amable, sinó que és un teatre amb un contingut i amb un compromís social i polític. Però és que, a més, per exemple, ara estan amb el Teatre Tantarantana amb una obra de Darío Fo, que és Si no ens paguen, no paguem, que és una cosa que tots voldríem dir en moltes circumstàncies de la nostra vida, i que a més és una reescriptura del propi Darío Fo de Aquí no paga ni Déu. Aleshores, vosaltres esteu aplicant aquesta tècnica anomenada la taquilla inversa, que consisteix en que la gent no compra l'entrada al teatre, sinó que veu l'espectacle, se'ls explica a més què són els costos que representa aixecar un espectacle, i a la sortida cadascú paga el que considera convenient. Aleshores, aquesta és la vostra experiència, la primera experiència en aquest àmbit? Sí, com a companyia és la primera experiència que tenim això, però de fet és el teatre que s'encarrega d'això. Nosaltres arribem com a companyia, els hi proposem al teatre un sistema perquè veiem que les coses no estan anant bé, i a més un sistema que té molt a veure amb l'obra que estem fent en aquests moments, evidentment. Llavors el que passa és que a través d'això nosaltres mateixos ens comprometem a escriure un text que expliquem al públic, on principalment el que demanem és la comprensió sobre la càrrega de l'IVA, i el que demanem també és la comprensió sobre la feina que s'està fent. És bàsicament això. Però la nostra idea ve presa d'una altra companyia que ho va fer abans, que primer van estar al Capitol i després van estar a la Beckett, que és la companyia Sixto Paz, i nosaltres vam agafar el model perquè creiem que era adient en l'espectacle que estem fent just en aquests moments. Molt bé. A la seva esquerra hi ha Cristina Calvet, que és l'advocada de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, especialista en arts escèniques. A veure, ara han sortit alguns temes com ara les donacions, la taquilla inversa, el donar-se d'alta de l'impost d'activitats econòmiques, de venda de verdures, en el cas del Teatre de Bescanó. Quin és el límit legal per... De la legalitat. Sí, de la legalitat. A veure, el que podríem dir sobre aquesta qüestió és que no es pot confondre mai la prestació d'uns serveis amb la donació com a tal. És a dir, per una banda hi hauria una primera fase de finançament que caldria abordar les diferents modalitats de finançament i de donacions, i a posteriori què passa amb la prestació d'un servei que és la representació d'una obra teatral. En el moment que estem confonent amb dos aspectes o amb dues formes jurídiques és aquí on podem arribar a no estar subjectes a la legalitat vigent. O sigui, en tot cas, d'una manera prèvia, diria això. Després ja en tot cas amb el debat ens extendirem més, efectivament. I per últim, a la meva dreta tinc Jordi Celles. Jordi Celles és director general de Creació i Empreses Culturals de la Generalitat de Catalunya, i ara fa un moment ens estava explicant que per primera vegada un ens públic s'encarrega també s'amoïna pel públic. Sí, de fet una mica aquesta direcció general té un mes i mig pràcticament de vida, encara no hi arriba, i d'entrada quan ens vam plantejar organitzar al Departament de Cultura tot el que té a veure amb l'àmbit de la cultura en viu, de les empreses, de les institucions públiques, vam decidir orientar-ho en el sentit del que en diem la cadena de valor de la cultura, començant pels creadors, cuidant els creadors en un àmbit concret dedicat a ells, creadors de tots els àmbits,
passant pels equipaments, per les xarxes de difusió, les empreses culturals, els mercats, més en l'àmbit de coproduccions i de mercats internacionals, i acabant amb el públic. O sigui, tenim creadors i públic en els dos, diguem-ne, en els dos extrems del que seria la cadena de valor de la cultura. Per tant, havíem de, si recolzàvem creadors, si recolzàvem empreses, si recolzàvem equipaments, havíem de repensar també quina és l'activitat que ha tingut l'administració, en aquest cas el govern de la Generalitat o qualsevol altre, en l'àmbit dels públics. No només invertint en crear, no només invertint en produir, que també, sinó també invertint en pensar com podem fer que aquella gent que ja és públic de l'àmbit de la cultura ho sigui encara més, i aquella gent que ho ha deixat de ser pugui tornar a ser-ho, i aquella gent que potser no ho ha estat mai per alguna raó, la que sigui, pugui entrar-hi. Són una sèrie de barreres que començarem a treballar. De fet, ja estem treballant. Veig aquí la Sílvia Duran, que és la responsable d'aquesta nova àrea, que té una feinada de por a partir d'ara. Molt bé, doncs aquí havia d'haver també Antoni Casares, director de la Sala Beckett, però no ha arribat. Per tant, anem a, si de cas, començar aquesta xerrada tornant amb la Judit, perquè ens expliqui això, aquests canals especialitzats en venda d'entrades, etc. Quins series, si tu fossis una gestora cultural, quin seria el canal que tu escolliries per intentar arribar al màxim de públic o treure públic a les sales? Això és la pregunta del milió, com diríem, però com que en aquest moment hi ha com 3 tipus de canals, hi ha el canal tradicional, que és el que sempre ha estat, el de venda contínua, el de gran catàleg, on la gent acut directament cridada pel logotip que s'anuncia a la mateixa sala, que són receptors de públic. Llavors tenim en segona banda els nous canals de noves creacions, que són els de la venda col·lectiva, la venda flash, que seria en el moment que un gestor cultural necessita omplir la sala, necessita públic d'ocupació i no públic de retribució monetària, acut aquest tipus de canals perquè arriben a una gran massa de gent de manera molt ràpida i de manera molt efectiva. I llavors hi ha un altre tipus de canal, que és el canal que combina les dues forces. La venda de catàleg, que és tenir el catàleg sempre de la cartellera que hi ha actualment a Catalunya, tenir un preu normal, tenir un preu amb descompte i també jugar amb els descomptes més arriscats per tal de fer una publicitat molt més agressiva en els moments de temporada baixa o els dies que hi ha menys ocupació. Llavors, tenint en compte aquests 3 canals, no s'ha de triar el canal sense tenir en compte quin és l'objectiu del gestor cultural, perquè si nosaltres tenim un aforament de 1.000 persones, hem de ser molt conscients que l'anàlisi d'aquestes 1.000 butaques serà el que ens doni la clau per tal de tenir la màxima rendibilitat i la màxima d'ocupació. Si nosaltres, per exemple, si jo fos una gestora de teatre públic i el meu principal objectiu fos fer arribar a la gent la cultura, la meva política per tal d'incorporar gent a la meva sala segurament es basarà més en el tant % d'ocupació. Llavors la meva política de preus hauria de ser un preu molt més assequible i hauria de tenir altres vies de sostén econòmic per tal de continuar la meva activitat. Si la meva base és que soc un teatre privat i per tant haig de tenir una compta de resultats molt neta per continuar aquesta activitat, m'hauré de basar una mica més en l'espectador repetitiu i de qualitat, per tal de no perdre aquell marge que em pot donar, en vez de cobrar 15 euros, cobrar-ne 16. Llavors, les claus per triar actualment els canals estan en base a l'estratègia del teatre, en base a l'estratègia del gestor i en base de l'anàlisi d'aquestes dades. Si nosaltres triem el canal i triem els preus abans de fer una anàlisi de les dades passades, segurament no encertarem i no arribarem al públic que volem. Llavors, cal una anàlisi molt profunda de quina tendència tinc jo, quins espectadors tinc, quan els tinc i de quina manera m'estan comprant, perquè un espectador que avui és un no espectador potser sí que és molt sensible al preu, però aquest no espectador es pot transformar en un espectador el dia de demà. Aquesta fidelització l'ha de fer el canal. Per tant, la tria bàsica per decidir els canals pels quals distribueixo les meves entrades han de ser canals que fidelitzin l'usuari. És independent quin dels canals triïs. Es poden combinar. El multicanal dona molta capil·laritat, dona molta publicitat, hi ha una feinada de gestió, que és important, en qual les organitzacions petites no tenen el personal per poder gestionar, però s'ha d'estudiar molt bé quin és el tipus de producte i a qui vull arribar, i llavors apostar per un canal o per un altre.
Bé, doncs ens extendrem una miqueta més amb això. Però ara, ja aprofitant que ha vingut el Toni Casares, doncs el vaig a presentar, és director de la Sala Beckett, i veu tranquil. Gràcies. Es recupera l'alè. Ha sigut un malentès. Pensava que érem a 2:15, perdoneu. Bé, molt bé. Doncs res, simplement et volíem preguntar, la Sala Beckett ha aplicat també el sistema de la taquilla inversa i volíem saber quin resultat ha oferit. D'una manera molt breu, després ja entrarem en més detall. A veure, fins fa una setmana o dues us hagués dit bestial, de puta mare, va molt bé. Ara ja no tant. Això és una cosa que et volia preguntar. Això va ser una proposta d'una companyia convidada a la Beckett i aleshores ells ens van parlar d'aquesta idea que havien tingut, que de fet l'havien provat una vegada ja en el Capitol, que els havia funcionat més o menys bé. És molt important subratllar que aquesta mesura de la taquilla inversa no és una mesura que tingui a veure directament, sí indirectament, però no pas directament, és a dir, no és una resposta directa al tema de l'IVA, perquè nosaltres l'IVA el continuem pagant. En algun mitjà ha sortit mal explicat això. Concretament, el conseller de Cultura, Ferran Mascarell, avui, en una entrevista al diari Avui, diu que la taquilla inversa són unes donacions que es fan a la Fundació. No. La taquilla inversa és una taquilla normal i corrent. La gent paga un preu d'entrada. El que passa que el paguen al sortir de l'espectacle i després d'haver vist l'espectacle i decidint cadascú què paga. Però es paga i es declara i es paga l'IVA corresponent i els drets d'autor corresponents, etc. Per tant, no és una donació. Per tant, és una mesura que a la Beckett vam incorporar fruit d'aquesta proposta d'aquesta companyia amb la idea de ser una mena de revulsiu, una manera de reflexionar. Estem dient constantment que no és ni la solució definitiva, ni molt menys això, que ens hi casem de totes. És una manera de reflexionar entre tots, és una proposta perquè incorporem els espectadors també en la reflexió sobre el finançament de la cultura, de quina manera hem de finançar la cultura, etc. És a dir, convertir-ho en un tema de debat. Aviam, havia sortit a la premsa publicat que fins i tot no havíeu notat un descens a l'oferir a la gent la possibilitat de pagar el que volguessin, no havíeu notat un descens dintre de la que era la taquilla o el preu mig de l'entrada. Ara apuntes que fins fa 2 setmanes havia estat la bomba, ara ha baixat. Això és una cosa que et volia preguntar. A veure, no sé jo si es pot sostenir molt de temps una fórmula d'aquest tipus. Si és una cosa molt puntual i després ja l'impacte inicial decau i la gent ja no s'interessa tant, si és la novetat el que fa que funcioni, si no... A veure, quan sentim parlar la gent, per exemple, de les plataformes com ATAC, que parlen de l'economia del bé comú, etc., ens estan proposant unes mesures que una per si sola és insostenible. És evident que una persona aplicant els principis de l'economia del bé comú està destinada, diguem, a no sobreviure en el sistema en el que ens movem. Però són mesures que si comencen a formar part de l'imaginari col·lectiu de tothom i comencen a fer canviar maneres de pensar la relació econòmica entre una persona que ofereix un producte i una persona que el consumeix, jo crec que sí que serveixen. Per això insisteixo tant a dir, no és la solució, no és una mesura perfecta, però sí que és una mesura que ajuda a pensar. I respecte al que començava dient quan he arribat, que és que fa 2 setmanes estava més content que ara, és perquè aquesta mesura, pel que va servir en un principi, és per trencar la dinàmica que portàvem a la Beckett aquesta temporada d'assistència d'espectadors. És a dir, vam començar la temporada molt malament, insospitadament malament, tenint en compte que el tipus de programació que fèiem a la Beckett no havia canviat respecte d'altres temporades. I vam tenir una davallada molt forta i la taquilla inversa sí que va servir perquè de cop, com a mínim, vingués més gent. Venia més gent i el preu mitjà que pagava la gent, és a dir, la mitja de les entrades que pagava tothom, era superior al preu oficial de la Beckett aplicant descomptes i promocions. M'explico? És a dir, hi ha un preu oficial, 20 euros, que amb atràpalos, amb descomptes, etc., s'acabava pagant gairebé el 50% d'aquest preu, el que l'espectador pagava per iniciativa pròpia, diguem, pensant ell quin és el preu, era superior, o sigui, estava entre el preu oficial i el preu de promoció.
com que a més venia més gent, resultava que funcionava bé. Això ens va funcionar amb 2 espectacles, amb un més, amb un altre menys, que segurament té a veure també que de vegades l'encertes més o menys amb l'espectacle. Per tant, hi ha espectacles que funcionen millor, espectacles que no funcionen tan bé. Després parlarem de quin és l'objectiu de la sala Beckett en aquest sentit, però d'entrada era això. Amb el tercer, com que això són fórmules que pactem amb les companyies convidades i cap d'aquests casos de moment no ha estat una producció pròpia de la Beckett, per tant en cada cas pactàvem amb la companyia. En el tercer cas la companyia es va estimar més no fer taquilla inversa i fer taquilla convencional. Ho vam provar i va anar pitjor que les 2 anteriors. Aleshores, amb la que tenim ara vam dir tornem a la taquilla inversa, li vam proposar a la companyia va dir endavant. I de moment el que està passant és que el preu mig que paga la gent continua sent bo, per entendre'ns, per dir-ho d'alguna manera, ens sembla bé, però en canvi està venint menys gent. I per tant hem tornat a tenir una decaiguda. Com que la funció de la taquilla inversa, sobretot, és fer venir més gent, en aquest sentit, ara podem parlar de que no ens està funcionant tan bé com altres vegades. Molt bé. Arnau, vosaltres que esteu ara practicant també aquest sistema, quina és la vostra experiència al respecte? Suposo que, com que som els primers que ho fem al Tantarantana, som com la primera experiència de la Beckett. Tenim una gran assistència, podríem dir que estem sobre el 90 i pico % i la mitjana d'entrada és igual que ha dit el Toni. Ha pujat, confrontant-la amb les descomptes i tal. No és el preu ideal, no és el preu que et manté la producció, però sí que supera els descomptes i de més. A més, la diferència amb el que deia el Toni és que nosaltres sí que som una producció del Tantarantana, però nosaltres proposem al teatre fer això. I el teatre, en el principi, com deia, no va dubtar-ho, però al veure l'èxit que vau tenir a la Beckett, ho van acceptar. I ara, realment... També hem de dir que nosaltres fem, sobretot aquesta obra en concret, creiem que funciona molt boca-orella. A més, nosaltres estarem 2 mesos fent funcions i hem notat molt una pujada de la primera setmana a la quarta bastant gran de públic, sobretot entre setmana. I llavors això es va consolidant. I encara estarem un mes més que ens pot servir per veure, potser d'aquí 2 setmanes ens enfonsem o no. I vosaltres que feu això d'explicar, a més als espectadors, el que costa posar en peu un espectacle, consideres que això té a veure amb que la gent es sensibilitzi més? Falta pedagogia perquè el públic s'adoni del que hi ha al darrere d'una obra de teatre? Sí, però nosaltres no expliquem el que costa l'espectacle. Això ho va intentar el Tantarantana just abans de nosaltres, que feien uns descomptes especials a l'inici del muntatge anterior, on, a part, van crear el sistema de l'aportació ètica, com un sistema perquè la gent entengués que el preu de rebaixa era un i que llavors potser per arribar a assegurar la producció es necessitava un extra. No els hi va anar molt bé. Nosaltres, de fet, el que... Si voleu, us llegeixo el que diem al final de l'espectacle perquè quedi més clar. Mentre la gent aplaudeix, si tenim sort, els aturem. Llavors els diem per què apliquem la taquilla inversa i expliquem perquè entre la pujada criminal de l'IVA i la baixada del poder adquisitiu de la gent, no volem que el teatre sigui un producte de luxe per cada cop menys espectadors, perquè volem que cada cop dependre menys dels mitjancers i perquè intermediaris cada vegada el que fan és devaluar el preu de l'entrada i perquè volem un públic còmplice i compromès i actiu i perquè confiem cegament en la seva valoració i també els diem que per totes aquestes raons que paguin el que puguin i el que creguin just. És l'única cosa que diem a l'acabar l'espectacle. No intentem fer una pedagogia o ser massa invasius, perquè no sabem, com a mínim com a companyia, perquè aquest text és escrit per un membre de la companyia i sota la ideologia de la companyia no volem ser excessivament pamfletaris o excessivament pressionants en dir escolta, això costaria tal, però a més seria un rotllo, després d'un espectacle de 2 hores fer un acte i ja fotre la xapa, ni paguen ni res, no? Jo el que em temo, ara parlarem si de cas amb el Quim, és que aquestes fórmules funcionen bé a sales petites, m'imagino, però en una sala més gran deu ser bastant més complicat pel propi funcionament, això de la taquilla inversa i tal. Vosaltres vosaltres teniu 60, 70... 70, depèn de l'espectacle.
el Tantarantana, que són 100 i pico... 125. Efectivament. I vosaltres ja supereu els 300 espectadors. Has comentat, de totes maneres, que la fórmula aquesta de la pastanaga, que va caure molt bé, es va fer moltíssim ressò als mitjans de comunicació, malgrat tot va costar molt atreure la gent al teatre. És potser per aquest aforament? No sé, què és el que tu consideres? O què us deia la gent també quan anaven a comprar la pastanaga? Vau trobar que eren còmplices, que us donaven molt de suport? A veure, nosaltres al principi la veritat és que ens vam trobar una mica sols. Això no ho diguem gaire, però sí que, diguem, gent que no coneixíem, ens enviaven per Twitter, Facebook, però trobàvem a faltar, o sigui, teníem la sensació que estàvem remant quasi bé sols. S'acostava el dia, sí que és veritat que premsa i de tot el món, de tots els continents, però nosaltres necessitàvem que gent del mundillo ens fessin arribar que estava molt bé i diguéssim cares conegudes, no? Perquè això reforçaria una mica i la veritat és que ha costat, ara sí, ja fa una època, sobretot des del dia que ho vam fer, però els dies abans, que era quan necessitàvem aquest suport, hem de dir que no el teníem massa, no veníem pastanagues, veníem les justes, i jo us deia abans que a mi mai m'ha agradat especular amb les entrades que venem, i aquí ho vaig fer-ho, quan truca el New York Times i em diu ostres, ho deu tenir tot venut, no? Bueno, anem fent, deia, anem fent, però en teníem 25, no? Perquè pensava, ostres, sí, és la gran moguda, i què és això, no? Però realment va costar i, com he dit abans, al final les van vendre totes i allò va ser una festa. Després sí que... Però al principi pensàvem, estem remant, hem fet una marcianada aquí perquè ningú ens fa cas i ara aquella sensació d'anar sols amb la barca ara ens sembla que està molt plena, que poder ara l'enfonsarem perquè ara som molts, no? Però va costar tot. Ara estem encantats d'haver-ho fet. El que diguem és que nosaltres això va ser una queixa, se'ns va acusar a un diari de Madrid, o un periodista de Madrid, ens va acusar que volien fer evasió d'impostos. Vam dir, home, les evasions d'impostos 400 euros i que ho hem dit a tots els diaris del món, això no ho fan, els que fan evasions d'impostos ho amaguen i són milions, no? Nosaltres hem insistit molt que era una queixa. Sempre hem pagat el 8%, quan ha tocat, com tothom, pagarem ara sempre el 21%, fins que no puguem i tancarem. Un dia vam pagar el 4% perquè era una queixa. No res que això. Però a la pregunta sí, va costar emplenar, però perquè costa, hi ha molt pocs famílies irreals, no? En plenes i... Nosaltres a Girona ens costa sempre i després ja explicaré, tenim fórmules nostres, però aquesta en concret va costar. Molt bé. Aquestes coses que estan sortint ara aquí a la taula són iniciatives del propi sector. Des de l'altre punt de vista, des del punt de vista de l'administració pública, com es reben aquestes iniciatives i com reaccioneu? O sigui, us adoneu que realment s'està mobilitzant la gent i que s'ha de tomar cartes en l'assumpte, com es diria en castellà? Sí, bé, començar... De fet, hem fet aquesta nova àrea de públics que s'hi dedicarà, però abans a mi m'agradaria reflexionar sobre quan val una entrada. Perquè quan val una entrada? O sigui, si us pareu a pensar què val una entrada de teatre, segur que ningú encertarà el preu. No, o sigui, no et refereixes Què al val preu de ventes? anar a seure allà a aquella butaca a veure allò? Perquè ho estem pagant entre tots, al final. Hi ha un preu que paguem nosaltres i un preu que al final s'hi acaba afegint les ajudes de les administracions a l'hora de fer que aquells espectacles que estem veient allà, que aquelles institucions, siguin públiques o privades, puguin tenir aquell espectacle en escena, que és, evidentment, molt més del doble del preu que nosaltres estem parlant quan parlem d'un preu de venda d'entrada, sense parlar de les promocions, sense parlar de descomptes, sense parlar d'estratègies de fidelització. Aleshores, crec que en el món sobretot de l'espectacle en viu, sobretot del teatre, tenim una flexibilitat de preus suficientment àmplia i tenim una capacitat, diguem-ne, de promoció suficientment àmplia com per potser arribar a pensar, i això és a toro passat, i jo em culpabilitzo com el primer, que en el tema de l'IVA comunicativament ho hem fet molt malament. Vull dir, a l'hora de llançar-nos tots, jo el primer, als mitjans de comunicació, dir l'IVA, el teatre, ningú hi anirà, nosaltres mateixos, hem fet una cosa que, si us hi fixeu, ningú pot dir un preu estàndard de teatre perquè podeu trobar preus
d'entrades avui mateix per anar al Teatre Barcelona que no tenen en compte aquest 21% de l'IVA, perquè sí que el tenen en compte, però no en el preu final del consumidor. Se l'acaba menjant el productor o l'exhibidor que acaba fent la seva entrada més barata perquè la gent pugui anar al teatre a veure aquell espectacle. Per tant, que amb els preus que tenim avui veiem una davallada d'espectadors, a banda de moltes raons, la primera segurament és que nosaltres ens hem fet a nosaltres mateixos, al propi sector cultural, una molt mala campanya. Un altre pot dir, i com ho podíem haver fet? A toro passat és molt fàcil dir-ho. Jo he dit que jo vaig ser dels primers que vaig començar a criticar i vaig començar a publicar a tot arreu que això era un desastre i que aniria molt malament pel sector. I darrere s'hi han afegit els mitjans. Aquí també hi hem d'afegir un entorn negatiu. Anar al teatre o anar a música o veure un concert o el que sigui no és l'entrada d'anar al teatre. Si teniu família, heu de deixar els nens amb algú. Si la gent va amb transport públic, doncs és el transport públic i si no és el pàrquing. O sigui, el paquet de l'entorn, no només per anar a veure un espectacle, sinó senzillament per sortir de casa, estem vivint en un moment en el qual l'efecte aquest de reclusió a casa, això que en diuen els americans el cocooning, el quedar-se dins, es consumeix més televisió que mai a la història de la vida, diguem-ne. I això es passa perquè la gent es queda més a casa perquè ja no és només anar al teatre, és el simple efecte de sortir. Aleshores, aquesta base d'espectadors, això que ens comentava abans que des de Bescanó els hi va costar, tot i aquesta campanya de promoció brutal de les pastanagues, tothom parlava de les pastanagues aquells dies, ens demostra que hi ha una feina que comença des de la base de l'educació i que això per més anys que fa que ho estem dient tots en taules com aquesta de comencem pels més petits educant, anar al teatre i anar a veure dansa i anar a veure circ i a poc aquesta gent esdevindran públics culturals, sigui per la raó que sigui, no ho hem sabut fer bé. Nosaltres, entre tots. O sigui, no ho hem sabut fer bé perquè no hi ha aquesta base que ha sortit juntament amb el sector cultural a defensar que el 21% de l'IVA era un desastre. Ha sigut el sector de la cultura el que ho ha estat defensant i les administracions de la cultura. Els espectadors els podríem comptar, no vull ser massa dur, tampoc, veig que em mireu amb cares sèries tots, però vull dir, no vull ser massa dur, però és veritat. Això vol dir que aquesta base fidel, que sí que hi ha molts equipaments públics i privats de Catalunya que la tenen i que l'han fidelitzat i que han vist com el seu nombre d'abonaments davallava relativament poc i baixava en funció d'aquest entorn, diguem-ne, socioeconòmic en el qual vivim, ens demostra que hi ha una feina prèvia, segurament de, com podria dir-ne, de necessitat de professionalització en la qual els gestors culturals en són els principals i els màxims abanderats que l'han de liderar de cara a la pròpia gestió dels equipaments. Nosaltres ens hi podem posar, o sigui, nosaltres podem treballar dient, escolteu-me, tenim 3 milions de carnets de biblioteques a Catalunya que generen 26 milions d'operacions a l'any, que vol dir que és el gran consum cultural que es fa a Catalunya, les biblioteques. 3 milions d'usuaris fidels amb un carnet de biblioteques. Podem treballar com a govern. De fet, és un dels nostres mandats començar a convertir aquesta gent, a banda d'usuaris de biblioteques, en consumidors, si és que ja ho són de cultura, més consumidors culturals, i si no ho són, detectar quines són les seves necessitats, els seus gustos, els seus problemes econòmics per proveir-los d'aquest dret que ells tenen a poder accedir als serveis culturals. És només un exemple, per dir una de les coses que podem fer. De carnets i de comunitats n'hi ha un munt. He dit la biblioteca perquè és el més espectacular, però carnets de recerca, 60.000, carnets de parelles lingüístiques, 30.000. O sigui, tenim comunitats que estan volant en un entorn que té molt a veure amb la cultura i que no hem sabut empaquetar i convertir de debò en gent que realment no només sigui consumidora cultural, que potser també ho és, sinó que estigui al servei dels propis gestors culturals, de les sales, els propis programadors, els exhibidors i les pròpies companyies, per tenir més informació i per també tenir més eines a l'hora de poder fidelitzar el públic i no estar amb l'ai al cor a veure què passarà amb el següent espectacle que estrenarem. Per això em sembla a mi que també és la fórmula màgica, saber de quina manera respondrà el públic davant d'un espectacle. O sigui, a veure, el món de la cultura té una cosa, que és màgic. O sigui, hi ha un punt que si tots sapiguéssim que un espectacle funcionarà o no, tots funcionarien. Aleshores, fins i tot que fas grans estudis de mercat mai ho saps. Però jo sempre dic, hi ha unes bases mínimes que et permeten, com a mínim com a gestor, preveure la crisi molt abans que arribi, si és que hi ha de ser, o sigui, indicadors que et permeten saber si allò anirà bé o no hi anirà, o com a mínim que et permeten mantenir una base. Nosaltres el que farem des de la part de públics és facilitar una miqueta més això encara, que encara hi hagi més eines a l'abast dels propis agents culturals, siguin